Terra, matèria primera, sabor. Amor per la gastronomia i per la bona feina culinària. Ingredients amb sabor per gaudir de receptes variades i delicioses. Pensades per fer més fàcil la vida de les famílies. Aldelís. Ingredients excel·lents. Aliments deliciosos. Take a walk on the wild side. Fes teva la ciutat. Gamma SUV de SEAT. Des de 13.990 euros.
Terra, matèria primera, sabor. Amor per la gastronomia i per la bona feina culinària. Ingredients amb sabor per gaudir de receptes variades i delicioses. Pensades per fer més fàcil la vida de les famílies. Aldelís, ingredients excel·lents. Aliments deliciosos. Take a walk on the wild side. Festeva a la ciutat. Gamma SUV de SEAT, des de 13.990 euros.